Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Derrota sense pal·liatius del bàsquet Lloret B contra el segon equip del Blanes. El derbi dels pobles veïns es va tenyir de blanc i groc i l'equip dirigit per José Romero no va tenir cap opció en tot el partit. El Blanes va ser una piconadora ja des de l'inici, només començar parcial de 2-14 com a preludi del que vindria. Cap al final del primer quart, el Lloret va poder aturar l'hemorràgia, però una mala arrencada al segon període va fer que la diferència entre els dos equips fos pràcticament insalvable. Malauradament pels de casa, la tònica del partit no va canviar en la segona meitat i així com el Blanes va anar més, el Lloret es va anar fent petit. Amb la botzina final, la diferència de punts es va quedar en 28, Lloret 59, Blanes 87. Amb aquesta derrota, la cinquena en 7 partits, els lloretencs s'acosten a la zona baixa de la tercera catalana. Hace más de 10 años nos propusimos estar a tu lado. Desde entonces no hemos dejado de trabajar en ello. Más de 30 kilómetros de fibra óptica propia por todo Lloret de Mar, velocidad real y fibra simétrica en todas las conexiones. Más de 50 hoteles y 150 pequeñas empresas. Conectividad en cada punto de Lloret de Mar. Compartimos el camino para seguir creciendo juntos. Yo soy Fitel.